Tia, que t'estaven buscant. Doncs sóc aquí. Quan has pirat hem estat xerrant. El ridícul que he fet? No. Em dic que tens raó. Que sí, tia, que ens hem currat massa amb cansar-lo per abandonar ara. I ens volem posar les piles. Sí, però sense tu no fotrem res, tia, et necessitem. El judici està perdut. D'acord, ho acceptem. Si hem de marxar, marxarem. Però abans hem de fer alguna cosa. Que a veure, no marxarem, ens fotran fora. El que hem de fer és tancar-nos a Can Sarró. Molt bé, si ens volen treure, que sigui la força. Ens podem encadenar, com a la casa del Poble Sec. No, tio, hem de fer una cosa diferent, res d'encadenar-se. Hem de demostrar al món que la lluita continua. Què vols fer? Una festa? Un concert. Però cantes tu? No, cantarem les dues. Ja convidarem totes les cases ocupes del barri i omplirem Can Sarró fins dalt. Jo pensaré la convocatòria a internet. I el Ros es pot encarregar de tot el tema tarimes, micros i tot això que ell controla, no? No ha volgut venir. Es quedarà amb nosaltres fins al final, ja veuràs. Va, en cap dins. Tinc ganes de posar-m'hi. Ei! Gràcies, sou de puta mare. La lluita continua, tia. Ai, ja. Ei, Patxo, el cafè. Merci. Tia, això està brut. A mi no em miris, la pica de la cuina s'ha fet una merda. A qui li tocava? A l'Aina. Buah, aquella no crec que torni. Escolta, tenim prou fustes? Per barrar les finestres, sí. La poli s'haurà de córrer si en qualsevol cosa. Va, de puta mare. D'aquí 4 dies ens fotran al carrer i vosaltres voleu fer un concert? A veure, tio, la idea és que ens escoltin. Sí, i que tothom sàpiga que en aquest país es continua especulant amb el sol. Sí, i que el Crespo és un tap pel cul. Sí, això està molt bé. Però recordo que d'aquí una setmana ens fotran al carrer. Per això ens hem de posar les piles. Exacte, i hauríem de començar a penjar cartells pel barri. Ja de pas, podem fer unes invitacions i les enviem al jutge. Escolta, tio, si no ho anunciem, no vindrà ningú. Ja, i si fem el que tu dius, només vindrà la poli. Et recordo que la poli ja hi està convidada. Però tu què vols? Que ens haguem el concert a la merda? Ei, prou! El Ros té raó, tampoc ens convé que tothom ho sàpiga. No, sobretot el capullo del teu nòvio. Tia, què fas? Tot el matí que et busco. Ei, portes pintura aquí, eh? Ah, sí. Hem fet el cartell amb el Ros. Em sembla que quedarà xulo. De debò que no sé com l'aguantes. Encara no ha fet les paus. Això, digue-li a ell. Però se suposa que esteu pensats l'un de l'altre i només feu que discutir. Però t'has vist com em tracta? Està histèric pel rotllo de sa germana. D'acord, això de l'Eli és una putada, però no és culpa meva. Doncs parla amb ell i ho aclariu d'una puta vegada. I per què ha de ser jo que faci el primer pas? Perquè ell no ho farà, és massa orgullós, ja ho saps. Doncs mira, jo també tinc el meu orgull. Doncs te la passes. Això, digue-li a ell. Només té que parlar, si tu faries el mateix. Ai, una merda, jo si fos tu, faria el que fos per estar amb una persona que estimo. Encara que t'haguessis d'humiliar. Si sabés que ell també m'estima. Sí. No tinc ganes de merder. No he vingut a discutir. I què vols? Que fem les paus d'una vegada. Ja ho vam intentar i no va anar bé. Ja, però llavors no sabia el que sé ara. I què saps? El que li vaig dir a l'amiga del Patxo. I què li vaig dir? Va, tio, un passat d'orgull. Sé que encara m'estimes i jo també estic penjada de tu. Em prens el pèl. Mira, no et perdono que em fotessis les banyes. Però tothom s'equivoca. I si em promets que no tornarà a passar, doncs et creuré. Tia, no sé què dir. Doncs que ho podríem tornar a intentar. Que la nostra va ser genial. Em sembla de puta mare que vulguis fer les paus. Però és que ara no sortiria amb tu. Em pensava que era el que volies ara. Ho sento. No ho entenc. No estic penjat de tu. Estic enamorat de la Sandra. Hola. Ja. Ei, fa bona pinta, això, eh? Què vols dir? A mi no m'acaba d'agradar. Sí, està de puta mare, tia. D'on veniu? Sembla que vingueu de la guerra. M'ha estat buidant de trastos la sala dels telers. Sí. Sense tota aquella merda veu supergran, eh? Que bé. Anirà de puta mare pel concert. I creieu que hi cabrà a l'escenari que ens va deixar l'Ateneu? De sobres. I un munt de penya, també. Ah, i hem trobat una cosa guapíssima. Eh? Un rodet immens d'una de les màquines de dalt. Escolta, ni se us acudeixi baixar qui vaja, que aquí ja tenim prou merda. No, però jo havia pensat que potser el podries pintar. Quedaria guapo. Deixeu-lo allà i m'ho miraré. Gairebé està tot buit, ja.
Ara, que encara s'ha de netejar, que està tot ple de merda. Em sembla que fa un segle que no ho toca ningú, tot allò. No siguis exagerat. Si ens hi posem entre tots, en un moment ho fem. Espero que quedi bé la pancarta. Hauríem de comprar pintura de color, no? Si vols hi puc anar jo. No, no cal, ja hi aniré jo. A mi em feu un favor si hi aneu, Així em quedo pintant. Però tu per què no ajudes al Patxo avui de la sala? Ja aniré jo a comprar la pintura. Com vulguis. Apa, fins ara. Encara esteu així? Així com? Perdona, però tu estàs superborde. No entenc per què encara esteu així si esteu penjats l'un de l'altre. Per què no parles amb ell? Quins colors vols que et compri, veure? Què? Què? Que no podeu estar sempre així? Mira, més val que callis perquè tu no saps res. No, ho sé perfectament. Hòstia, esteu enamorats l'un de l'altre i no feu res, collons. És que sembla que us agradi amargar-vos la vida. Que no ho entens, tia, no ho entens. El Ros no està penjat de mi, tia. El Ros està penjat de tu. Però què dius, vaca? Què sents? Però la tia aquella m'ho va dir claríssimament. Doncs això li devia dir per treure-se-la de sobre, perquè és molt fàcil dir que estàs penjat de la teva ex. Ho ha dit ell, això? A veure, se suposa que jo no t'he de dir res, o sigui que fes veure que no ho saps. Perquè tot plegat és bastant patètic, perquè jo estic penjada d'ell, ell està penjat de tu, i tu no estàs penjada de ningú. O sigui que aquesta història més val que l'oblidem per sempre. Està quedant de l'hòstia. Has espantat. Estava molt concentrada. Ja quasi està acabada. Molt bé, ets la millor, tia. Ui, sí, pots comptar. Que sí, que sí. Aquest color m'encanta. És com fluorescent, no? Sí. Ets una professional, Com ho porteu vosaltres? Bé, bé, bé. Ja ho hem buidat tot. Ara demà fem neteja i ja estarà a punt. Ta mare. Potser hi podríem escriure alguna frase, no? Una frase? Sí, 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 perquè tothom sàpiga qui som i per què lluitem. Hauríem de deixar clar que no volem abandonar Can Sarró. Doncs sí que cal. Clar que cal. La gent ha de saber que no ens rendim. Ja, però la gent que va entrar a la conselleria ho sap, això. A més, a dins de la sala hi haurà cartells amb les nostres reivindicacions. No vols que t'espatlli l'obra d'art, Va, doncs si em deixes, t'ajudo a acabar de pintar-lo. Puc? Sí, sí, agafa. Perdona. Acabeu tu. Sí, així aprofito per comprar un parell de coses. Sí? Sí. Ja. Adéu.